Aquesta temporada, que aglutina els mesos de gener fins a abril, hem dissenyat una programació amb diferents propostes adreçades a públics diversos i diferents disciplines, com poden ser dansa, teatre... El gener ja pràcticament està esgotat, però encara ens queda un espectacle, que és Stabat Mater, que es va presentar al TNC, a la Sala Petita, i llavors és un espectacle molt potent i que realment val la pena de poder veure. És un text que escrit per Antonio Tarantino, un text teatral que l'ha versionat i dirigit la Magda Puyo. Llavors el febrer és el mes en què hi ha més espectacles, hi ha espectacles per adults, que destaca El gegant del Pi, que també va ser una obra que es va gestar durant la pandèmia, en Pau Vinyals, que és actor de gironí, encara que ara està a Barcelona, doncs ell va escriure un text i va fer com una obra radiofònica que va produir el Teatre Lliure i que es va poder escoltar durant els mesos de confinament i que ara ha portat a diguéssim, a escena, que és un monòleg escrit i interpretat per ell. Per adults també hi ha l'espectacle Transbord. Aquest espectacle és de la companyia Malvasia Produccions. És un espectacle que al matí haurà estat visibilitzat per l'alumnat de l'institut. És un projecte que fem conjuntament amb l'àrea d'igualtats, en què aquesta temporada doncs, hi ha dos obres i uns tallers que tracten temàtica de transgènere i d'igualtat de gènere, i hi ha aquesta obra Transbord i La motxilla de l'Ada, que és un espectacle familiar que es farà a l'abril. Llavors, aprofitant això, doncs, que fèiem aquest projecte, també creiem interessant que sigui una obra que es pugui visibilitzar per tots els públics, i per això el divendres al vespre doncs, l'obrim a tothom. Després hi ha Infanticida, que és una òpera electrònica basada en la novel·la de Víctor Català, La infanticida, i que té la música de Clara Peya. Llavors tenim dos espectacles familiars, un que és Clar, la teva cançó, perquè és per infants de 0 a 5 anys, i Soc una nou, que també és un espectacle de Zum Zum Teatre que van presentar al Festival Grec de Barcelona i que és una proposta molt interessant també, que parla sobre un jove refugiat que arriba doncs, a Pastera i com aconsegueix que l'acullin a la casa d'una senyora advocada molt una mica senyorita Rottenmeier, no? Que és una història doncs, també molt bonica. Al març tenim tres propostes, dues d'elles en el marc del 8M. Les Cotton, que és un espectacle d'una companyia basca que va guanyar el premi a millor espectacle de títeres al Festival de Feten, a Gijón. És per tots els públics, tant familiar com adults. És un espectacle de titelles molt bonic, molt ben fet, i que parla doncs, de la revolució del segle XIX, no? En les fàbriques de tèxtils del País Basc, en aquell cas, com les dones es van revolucionar en contra dels patrons, no? Que les tenien esclavitzades. I Accions de resistència, de Susana Barranco, que també és un espectacle que oferim en el marc del 8M. I per últim, Sopa de Pedres, que és un espectacle familiar de Gruna Teatre, que va guanyar el premi de la Mostra d'Igualada del 2021, sí, estem al 2022, i que també és un espectacle que parla sobre refugiats. I per últim, a l'abril, tenim La motxilla de l'Ada, que ja he comentat doncs, que és un espectacle que també oferim a les escoles i que parla sobre la temàtica trans. I el diumenge 24, que és el Dia Internacional de la Dansa, fem un espectacle de dansa que es diu Mientras Llueva, d'una companyia de La Rioja, que es diu El Traste Danza, i bàsicament doncs, aquests són els espectacles que es podran veure. L'entitat Cineclub 21 de Celrà també ens proposa cada mes una pel·lícula. El mes de febrer hi ha la pel·lícula Josep, el març Tomboy, el maig L'Oreal, i al juny La llibreria d'Isabel Cuixet. Són gratuïts, o sigui, tothom hi pot anar, i és una activitat doncs, que agraïm al Cineclub que ens proposi, no? També.